La unidad docente multidisciplinar del Hospital Universitario Institut Pere Mata acoge cada año 4 residentes de psiquiatría, 4 de psicología clínica y 3 de enfermería en salud mental. Des del primer moment que comencem la residència estem acompanyats per diferents adjunts i aquests són molt propers i sempre que ho necessitem estan allà per donar-nos les indicacions i guiar-nos quan ens trobem més perduts. Com que com a residents rotem per diferents dispositius de tota la xarxa de salut mental, una de les coses més enriquidores és que podem veure diferents usuaris en diferents moments del seu procés i podem veure com es treballa a nivell global. Una de les parts que crec que t'aporta molt de la residència és poder veure el treball en equip, que són, en totes les unitats són equips multidisciplinars, hi sol haver infermeria, auxiliars d'infermeria, teràpia ocupacional, psiquiatria, treball social també, són equips molt complets. L'Institut Pere Mata em dona l'oportunitat de donar classes a la Universitat Rovira i Virgili, als estudiants de Medicina. I aquest febrer, jo encara no els he fet, podré fer 2 seminaris sobre la psicosis i en tinc moltes ganes. L'Institut Pere Mata compta amb diverses línies de recerca on els residents podem incorporar-nos. I bé, per a mi la investigació és una eina molt poderosa que tenim els professionals de la salut, no? I que ens permet avançar i créixer a nivell professional. L'Hospital Universitari Institut Pere Mata et permet fer rotacions externes tant a nivell internacional com nacional. Jo he pogut fer una rotació externa a nivell nacional al Hospital Universitari de la Paz de Madrid. Tenemos formación teórica de manera quincenal, en la que asistimos a sesiones clínicas impartidas por otros residentes, donde ampliamos aspectos tanto teóricos como prácticos. También recibimos formación por parte de expertos, del propio Instituto Pere Mata, así como de servicios externos. Y también asistimos a supervisión de casos, donde nos acompañan en nuestro proceso como profesionales. Jo el que destacaria de l'experiència de la residència aquí al Pere Mata són els aprenentatges, no només a nivell professional, sinó també a nivell personal, no? Com anem adquirint progressivament autonomia, aprenem de moltes persones diferents que treballen de maneres molt diferents i que són de maneres molt diferents i tot el creixement al llarg d'aquests anys. Hola, soc el Pau, soc resident de segon any de psiquiatria i vinc de Sant Boi de Llobregat. Hola, soc la Maria, soc R3 de psiquiatria i vinc de Prats de Lluçanès. Soc l'Estrella, resident de primer d'infermeria de salut mental i soc de Tarragona. Soc Alba, resident de quart any de psicologia clínica i soc d'aquí, de Valls, de Tarragona. Soc Cristina, soc resident de segon any d'infermeria de salut mental i vinc de València. Em dic Lídia, soc resident de psicologia de segon any i soc de Manresa. Em dic Mireia, soc resident de psicologia de tercer any i soc de Tarragona. Soy Sandra, soy residente en psicología clínica y soy de Castellón. Hola.